Un consum elevat d'alcohol, tot i que sigui de manera puntual, pot ocasionar un dany important per a la pròpia salut, per exemple, un coma etílic. Un augment de patir un risc d'altres problemes de salut i sobretot també associat a conductes de risc com pot ser la conducció sota els efectes de l'alcohol o les pràctiques sexuals sense protecció. Per exemple, què volem dir quan parlem d'un consum de risc? Un consum de risc estem parlant d'una persona, un home, que consumeix un màxim de 4 UVs. Què són UVs? Doncs unitats de beguda estàndard. Què són les unitats de beguda estàndard? Doncs, per exemple, una copa de vi és una UV. Una cervesa és una UV. Una copa de cava és una UV. Un cigaló és una UV i un xupito és una UV. Parlem de 2 UVs quan ens definim una copa de qualsevol licor, ja sigui conyac, whisky o un combinat. Llavors, com us deia, un home, un consum de risc seria consumir més d'un màxim de 4 UVs diàries. I amb una dona, per tot un tema de procés hormonal i de més, seria consumir un màxim de 2 UVs al dia. Aquí us adjuntem un enllaç on podreu calcular el vostre consum d'alcohol, a veure si feu un consum de risc o no. També hi ha falsos mites sobre l'alcohol, per exemple, que l'alcohol és una substància que ens ajuda a entrar en calor. Inicialment, l'alcohol sí que dilata els vasos sanguinis i genera certa sensació d'escalfor, però a la llarga aquest efecte provoca una pèrdua més ràpida de calor corporal. El vomitar accelera que marxi l'alcohol de la sang, que se'ns passi els efectes tòxics de l'alcohol. Doncs no és cert tampoc, perquè l'alcohol, el seu efecte està en el metabolisme i això és el fetge el que té aquesta capacitat de netejar l'alcohol de l'organisme. I, per últim, també dir que moltes vegades es diu que resistir bé l'alcohol indica fortalesa, i això moltes vegades és el contrari, perquè el fet de resistir els efectes de l'alcohol vol dir que el nostre cos ja està tenint una tolerància. Moltes gràcies.